Bona nit, som dilluns 1 d'abril del 2013. Benvinguts al desè programa de Borregos i Carquinyolis, la tertúlia setmanal d'actualitat que Televisió de Cardedeu emet provisionalment en substitució del Cardedeu informatiu dels dilluns. Llancem careta i comencem. Abans d'entrar en matèria, us recordo que aquest canvi del Cardedeu informatiu a la tertúlia, al Borregos, és degut als problemes econòmics que passa a la nostra entitat i que sobretot us recordo que podeu col·laborar a alleujar-los fent-vos socis de Ràdio Televisió Cardedeu i podeu fer a la pàgina web www.rtbc.cat, trucant al telèfon 846 1502 o mitjançant les butlletes que trobareu en diversos comerços del poble. Ara passarem a veure unes notícies sobre un parell d'activitats que hi ha hagut aquesta setmana al poble. Una d'elles són les obres d'asfaltatge de l'Avinguda del Ferrocarril i l'altra és la previsió d'activitats a Cardedeu durant la Diada de Sant Jordi, que és precisament un dels temes que voldrem tractar després amb els nostres tertulians d'avui. Dilluns passat, 25 de març, van començar les obres per asfaltar l'Avinguda del Ferrocarril, que és la zona sud de l'estació de Cardedeu, o més coneguda com l'esplanada on aparquen els vehicles usuaris de trens. Aquest tram s'asfaltarà des del camí de la Serreta fins a la Riera de Vallforners. Està previst que les obres s'allarguin unes 3 setmanes aproximadament i les màquines ja treballen sense pausa. Tot i que l'aparcament quedarà asfaltat, aquestes 3 setmanes les obres tindran unes afectacions pels cardedeuencs. L'avinguda estarà tallada en tots dos sentits, no es podrà aparcar i, a més, l'accés sud a l'estació estarà tallat. Tots els usuaris de Renfe hauran d'efectuar la sortida pel vestíbul de l'estació o utilitzar el pas soterrat que va del carrer Montseny a Poble Sec per anar d'un barri a l'altre. Aquestes obres han estat encarregades des de l'empresa Adif i l'únic cost que hi tindrà l'Ajuntament de Cardedeu dins el pressupost municipal serà l'enllumenat a tot el tram. Així doncs, quan finalitzin aquestes obres s'haurà complert una petició d'anys enrere que tenien els veïns, els usuaris de tren i l'Ajuntament de Cardedeu. S'acosta Sant Jordi i, com és habitual, el centre de la vila de Cardedeu es vol omplir de parades relacionades amb la festivitat de Sant Jordi. Des de l'Ajuntament de Cardedeu es va emetre un ban municipal que explicava que els botiguers i paradistes podrien col·locar les parades com és habitual a les places Flors de Maig, Església i Anselm Clavé. Segons el ban municipal, les parades poden ser-hi 3 dies des de diumenge 21 fins dimarts 23, com ja s'ha fet altres anys. El ban, però, remarcava el fet de no poder posar les parades el dilluns 22 al matí, amb motiu del mercat municipal. Per això, des de la Unió de Botigues de Cardedeu, s'ha pres una decisió. Aleshores, nosaltres vam presentar alternatives, vam acceptar, i al final hi haurà parades el dilluns a la tarda i el dimarts als mateixos llocs de sempre. El dilluns al matí, davant de les botigues, llibreries, també hi haurà venda de llibres ja dins, i el diumenge al matí, i durant el diumenge el que farem serà, en un format més petit, muntar parades i el lliurament de premis del concurs de Sant Jordi i els microrelats el farem a la plaça de l'Església. Enguany i per tercer any consecutiu, la Unió de Botiguers de Cardedeu, juntament amb la Biblioteca Marc de Vilalba, organitzen el concurs de microcontes de Sant Jordi. Aquest concurs premia les millors idees literàries en forma de microcontes i l'objectiu és estimular l'escriptura com a eina d'expressió i creació. Un microrelat és una història molt curta, en 100 paraules, i explicar una història amb un tema que proposa a les bases del concurs. Les bases del concurs es poden consultar a microrelatsantjordi.blogspot.com. Bé, vistes aquestes informacions, abans de començar la tertúlia, procediria a presentar els nostres convidats d'avui, que són doncs, el Manel Calvet, que és... Hola, Manel, bona nit. És president de l'Associació d'Amics de Ràdio Televisió Cardedeu, precisament. Bona nit. Bueno, ja que dius això, jo volia precisar que les meves opinions, en tot cas, seran meves. No les faig en representació de la televisió. Són meves i, a més, sobre el tema que toca avui, que no sé si tinc un criteri
bo, dolent o equivocat, però en tot cas serà el meu. De fet, t'hem convidat a venir perquè donis les teves opinions i encantats que hi siguis. Després tenim amb nosaltres l'Antoni Giné, que és professor d'Institut. Bona nit, Antoni. I finalment tenim la Mercè Falguera davant meu. Bona nit, Mercè. La Mercè és antropòloga i educadora social. És el que havia de dir, oi? Sí, molt bé. Exacte. Aviam, entrem ja en temps de tertúlia amb vosaltres. I com dèiem, a mi m'agradaria començar comentant els dos temes que acabem d'escoltar. Un d'ells és precisament el fet de que el mercat dels dilluns al matí als carrers del centre modifiqui, o sigui, els hi dificulti amb els botiguers, amb els llibreters sobretot, i també a les floristeries, el fet de muntar el seu negoci en una diada tan assenyalada i tan important per la facturació com Sant Jordi. Això, com ho veieu, què us sembla? Us sembla que el mercat en aquestes ocasions s'hauria de bellugar, suprimir? Toni. Penso que, tal com està la situació en aquest moment, potser el que fora millor és desplaçar les parades que ocupen els espais aquests que compartien o que haurien de compartir amb els llibreters, perquè, clar, jo em poso amb la pell dels llibreters i una vegada has instal·lat les taules, has tret els llibres, tornar-los a recollir i retirar per endur-te'ls, trobo que és molt feixuc. I, en canvi, el paradista que ve el dilluns al matí, si prèviament ja l'has advertit que el dilluns següent, quan vingui, haurà de desplaçar-se a una determinada situació, home, entrebanc li pot suposar per la seva activitat, perquè ja està acostumat a parar en un lloc, però penso que seria minimitzar els danys. No per suprimir el mercat, en tot cas seria per desplaçar-lo. La pregunta seria quin valor li donem a la cultura, no? El Sant Jordi és una activitat cultural, els llibres, la venda de llibres, estem en crisi, però els llibres s'han de vendre perquè tots, no, tenim accés a la cultura. No facilitar els llibreters, com diu el Toni, no? Potser amb un petit canvi pels paradistes, també és impedir, no, l'accés a la cultura, perquè majoritàriament són les dones les que van a comprar al mercat. No tenen accés a comprar llibres, pots comprar roba, pots comprar fruita i excepcionalment aquest dilluns també pots comprar cultura al mateix carrer. I penso que és una oportunitat molt bona per poder compartir tots aquests aspectes en el mateix espai. Perquè quan el dia de Sant Jordi la diada cau tan a prop d'un cap de setmana, vosaltres quin costum teniu? Aneu a comprar llibres el dia de Sant Jordi estrictament o considereu que la diada s'allarga doncs també diumenge, dissabte i en aquest cas també dilluns? O sigui, per vosaltres el dia de Sant Jordi és el dia 23 o són els dies festius que hi ha immediatament abans o després? Jo, si hi ha parada de llibres, intento anar cada dia una mica a fer una volta i a conèixer les novetats, a veure les parades, però el dia de Sant Jordi per mi és el dia que compro el llibre, no? pel que representa. Però si dura 3 dies la fira de llibre, doncs jo passejo els 3 dies per veure una mica l'oferta que hi ha. Manel? El que jo no sé és des de quan són 3 dies, Sant Jordi. O sigui, jo crec que és cosa dels últims anys, no? Abans era el dia de Sant Jordi era quan es treien les parades al carrer, no? I no sé quan va començar a ser més dies, aprofitant el cap de setmana i tal. El que jo no entenc de tot això és, diguem, si ho havíem parlat prèviament o què és el que ha passat. Perquè jo entenc que el problema aquest, si fas tota la parada i col·loques aquí, fer la parada, treu-la i tornar-la a posar i tal, però suposo que això s'havia parlat o no sé si és que... M'agradaria saber la història que hi ha darrere, però per mi el de Sant Jordi és Sant Jordi, és el dia de Sant Jordi. No, suposo que en algun moment es va, si el dissabte era el dia següent, el dia abans, es va allargar un dia, però 3 dies, no sé des de quan és 3 dies. Potser des de que el negoci està tan dur i s'aprofita qualsevol ocasió per allargar una mica la finestra de venda, no? Potser seria això? No ho sé, és que jo no ho recordo. No ho recordo. Per mi és Sant Jordi, o sigui, el dia que m'agrada sortir i comprar els llibres i mirar-los i tal, i veure les parades atapeïdes de gent i començar a mirar aquest i l'altre, és el dia de Sant Jordi. A mi sí.
L'altre tema que ha sortit a les notícies, que és, jo entenc que és una, per alguns col·lectius o per alguns sectors del municipi, és una demanda històrica, que és que s'urbanitzi o s'asfalti l'avinguda Ferrocarril, que pels que no sàpiguen aquell tros de camí de terra que hi ha just a l'altra banda de les vies de l'estació i que, com ens explicaven els nostres companys de redacció, doncs és una feina que fa Adif, que és la titular de la xarxa de ferrocarrils, a canvi de poder posar una determinada instal·lació. Com aneu a l'estació? Si, primera, sou usuaris del tren? Jo no. De tant en tant. Jo sí, habitualment. Jo vaig començar a fer servir el tren aquí a Cardedeu, suposo que l'any 80 o alguna cosa així. Que eren poqueta gent els que agafaven el tren per anar a treballar a Barcelona. Es podia seure sempre. Es podia seure sempre. Hi havia lloc per seure? Sí, habitualment sí, però hi havia una diferència important, és que en aquell moment tenies un tren cada hora, i a primera hora del matí, si no agafaves a les 6:07, era pues, a les 8:20, o el perdies i ja està. O sigui, com l'horari que tenim ara els caps de setmana, diguéssim. No, bueno, sí. Els caps de setmana, sí. No, l'avantatge és que això érem 6-8 persones, i llavors el dia que fallava el tren, que fallava de tant en tant, amb dos cotxes fèiem per anar a Barcelona, tots els que estàvem allà. Clar, això ha anat canviant. Bueno, la història és aquesta. Vaig començar fa molt de temps i habitualment, com a mínim, 3 cops a la setmana l'agafo per anar a Barcelona. Clar. Però baixeu a l'estació caminant? Caminant, sempre. Sí. Yeah. Vull dir que en realitat potser el fet que s'acondicioni aquesta via potser afavorirà a la gent que va deixar el cotxe allà i que utilitza l'estació com a intercanviador de mitjà de transport, no? Seria això? Però no només això, perquè, per exemple, jo soc veïna del Poble Sec i moltes vegades per anar cap a Granollers fas servir aquell camí per estalviar-te els semàfors, no? Diguem-ne que és una via alternativa. En cotxe, vols dir? En cotxe, per exemple, quan vas a Granollers en cotxe, des del Poble Sec, una possibilitat és puges i llavors trenques cap allà. Llavors el fet que estigui ara tancat, doncs t'obliga, no?, a passar per la carretera, menys que no vagis, evidentment, per l'altra banda, no? I això és un tema, no sé, que aquestes 3 setmanes potser seran complicades a nivell de circulació en aquest sentit. Però una vegada estigui fet... Una vegada estigui fet, jo normalment faig dues opcions. Depèn del dia, vaig caminant des del Poble Sec fins a l'estació i quan, si no, depèn sobretot si fa mal temps, si plou, llavors sí que vaig en cotxe i deixo el cotxe allà aparcat en aquest costat de l'estació. I també desitjo que s'arregli perquè últimament era complicat passar amb el cotxe. Semblava que anaves a una muntanya russa. Això, l'Antoni, que havia estat regidor d'aquestes coses a l'Ajuntament de Cardedeu, potser ens podria comentar com enfronta un municipi la relació amb un ens supretot com la Comadif. Complicat perquè vaig assistir com a mínim a un parell de reunions amb, en aquell moment no era DIF, i era l'organisme oficial que gestionava les propietats de Renfe. I en el cas de Cardedeu, doncs, evidentment, aquesta façana de l'Avinguda Rei en Jaume, doncs, havien portat propostes descabellades, però hi havia un arquitecte amb el que ens havia vingut allà a ensenyar dibuixos de coses que eren impensables, però per treure'n un rendiment. En aquest moment, suposo que s'han vist obligats a augmentar el subministrament d'energia elèctrica per poder donar millor servei, cosa interessant, i clar, l'Ajuntament ha fet bé a condicionar l'atorgament de la llicència d'obres a que, a canvi, doncs, urbanitzés uns terrenys que, per altra banda, són propietat de DIF. Per tant, a mi em sembla molt bé. Després, per altra banda, quin benefici en treu Cardedeu? Home, doncs Cardedeu té un carrer endreçat, i és veritat que tota la gent que dels entorns de Cardedeu que utilitza el tren doncs té un lloc per aparcar en condicions. Fins aquí cap problema. I per altra banda, els veïns del Poble Sec tenen una entrada, evidentment, fabulosa quan estigui asfaltat tot, perquè no hauran de trepitjar terra, perquè l'altra cosa era aquesta, tal com estava i els dies de pluja particularment, o a l'estiu, amb la quantitat de pols que hi havia, passaven els cotxes i allò semblava que anessis pel desert, no? El núvol que s'aixecava de pols. Però a mi em sembla bé.
I penso que és una estratègia bona, doncs, que l'administració reclami quan algú vol treure un benefici, en aquest cas, l'electrificació de les línies, doncs, posar condicionants d'aquest tipus, tot i que hagi comportat haver de fer l'Ajuntament una despesa en l'enllumenat, penso que ens ho podem permetre. A mi em fa por. Em fa por. Realment, cada vegada que es fa, diguem, un carrer més maco, més net, més ben asfaltat, perquè crec que no tenim la idea de que una cosa són les carreteres i una altra cosa són els carrers d'un poble o d'una ciutat. Aquí a Cardedeu tenim un tràfic que no, habitualment no respecta els límits de velocitat, que no respecta que estem dintre d'un poble i que agafa els carrers que són per anar de dintre d'un poble com si fossin l'autopista per arribar el més aviat possible. Estem parlant de coses de l'Ajuntament que surten al portal de l'Ajuntament i tot això. Una altra cosa que ha sortit al portal de l'Ajuntament és que començaran aviat les obres de millora de la carretera a Cànoves, que és molt perillosa. Jo no sé si el que és perillós és la carretera o els conductors. O sigui, jo no sé quantes urbanitzacions tenim aquí a la vora, bueno, sí que sé, totes les urbanitzacions que tenim aquí i que resulta que el tràfic, tota la gent que va a treballar, a Granollers, a Barcelona, on sigui, passen per Cardedeu, perquè no tenim la, diguem, una carretera que no passi per Cardedeu. Passen per Cardedeu. I passen per Cardedeu amb la idea de que tenen una autopista, de que s'han aixecat una mica tard, han de recuperar el temps i passen ràpidament per aquí. Hi ha carrers marcats amb 30 per hora a Cardedeu que notes que la gent està accelerant i va a 60, 70 per hora, per exemple, i a mi em fa por, o sigui, veurem què passa, diguem, a aquest carrer asfaltat. O sigui, quan la gent que surti del poble sec tingui pressa per anar a la feina, a quina velocitat passarà per aquest carrer. Jo crec que està molt bé, o sigui que no és fàcil, o sigui, no és en contra, però sí que dic que em fa por, i em fa por precisament per l'educació que tenim, que em sembla que tenim un civisme una mica limitat. L'altre dia, precisament, un veí de Sant Antoni de Vilamajor que ve a treballar a Cardedeu cada dia em deia que a ell li fa por, li sembla que el fet de que es millori la carretera de Cànoves serà un problema perquè gent que ara no corre, perquè és una carretera estreta, amb els arbres molt a prop de la calçada, ja no tindrà aquesta limitació i encara correrà més. I deia que li sembla bé que s'acondicioni la carretera i que es faci potser més ampla i més ben senyalitzada, però que hi hauria d'haver-hi algun tipus de mesura per evitar, i parlava de rotondes concretament, que són sistemes per reduir la velocitat, que s'hauria d'evitar que els conductors que ara no acceleren, accelerin, o aquí que els que acceleren ara, que accelerin més. Per altra banda, a la llum del ferrocarril no he vist el projecte, però igual que a l'altra banda de l'estació van posar els corresponents bonys perquè els cotxes que utilitzen com a via secundària, quan veuen que els semàfors estan en vermell... És a dir, la gent que s'assalta el semàfor per l'aparcament. Exacte, van per l'aparcament, que quan arriben a l'aparcament, primer era molt escandalós perquè no hi havia cap mesura per reduir la velocitat. Però des que s'han posat uns quants bonys, la cosa ja està millor, perquè allà era realment un perill, perquè arribaves amb el cotxe carregat amb família, baixava la família havia d'anar vigilant que no els afaitessin un cotxe que passés per allà a tota velocitat. I per altra banda, pot ser que sigui igual. No sé si està contemplat que hi hagi bonys, però segur que si no n'hi ha, la propera reclamació serà que es posin bonys a l'avinguda del ferrocarril. Però actualment està passant el que dic abans de la carretera a Cànoves. O sigui, la gent es desvia per no agafar el semàfor, entrar per Can Canyes, per qualsevol carrer de Can Canyes, i allò és una... O sigui, a primera hora del matí és horrible. És horrible, sobretot és perillós. És perillós, molt perillós. El tema és que el tema de l'educació és un gran tema, no? Perquè com parem això? Amb sancions, posant radars, posant rotondes, no arreguem la carretera de Cànoves perquè la gent vagi a poc, o sí, posem una solució a una carretera que realment està complicada. Se suposa que tots tenim un carnet de conduir, no? Els que hem aprovat l'examen, que tenim uns punts i que hem de ser unes persones cíviques. Quan no ho som, o quan no ho som, què fem? Denunciem aquell que s'ha saltat el semàfor o mirem cap a l'altra banda? Eduquem els nostres fills, els nostres adolescents, perquè ho facin, l'educació viària? Dic, és complicat el tema, no? És a dir, no arreglem per evitar que la gent vagi de pressa i accidents, posem pas de vianants, la carretera de Dosrius és un clar exemple.
de què està passant a la carretera de Dosrius, que hi ha semàfors, que hi ha passos de vianants, i si recordeu, fa uns mesos van atropellar a una mare amb el seu fill. Al davant de l'Escola de les Aigües. Davant de l'Escola de les Aigües, precisament una mare de l'escola i una mestra de l'escola. Quina solució tenim davant d'això? Més sancions, més educació, més bonys, com deia el Toni? És complicat. Complicat, però algú s'ha de fer. O sigui, si tens un carrer marcat a 40 per hora o a 30 per hora i el 80% dels cotxes passen a 60 o 70 per hora, si tens un semàfor i et fixes a primera hora del matí i sempre hi ha tres cotxes que passen en vermell, o sigui, es posa en vermell, pum, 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 i pots comptar cada... Pues aquí està passant alguna cosa, no? Uh-huh. Està passant alguna cosa perillosa. Sabien, hi havia una... Avui si algú cal té un radar. Clar. Doncs... I unes funcions. I el radar aquest, doncs, si hi ha un punt que està claríssim que hi ha una incidència elevada, doncs, amb infraccions, és qüestió de comentar-ho, suposo, amb policia local o amb el regidor Freixes, i suposo que no tindrà cap inconvenient establir les mesures. Per altra banda, recordar que la carretera de Cànoves és un dels punts negres de les carreteres de Catalunya, sí. Que alguna cosa o altra s'hi ha de fer. Sí. Que les rotondes es poden posar per limitar, és allò, quan hi ha les rotondes s'aixeca el peu, però surt la rotonda i tornen a accelerar. Recordo quan van desdoblar la Nacional 152, la C-17, em diu ara. La C-17, que també allò es va convertir fins que van posar, primer, uns revolts una mica mal colats, de tal manera que hi ha hagut molts accidents immortals, però es va posar el seu radar, i la cosa sembla que s'ha arreglat. És trist, però és així. Funcionem amb sancions. Amb sancions. Bueno, som la comarca que tenim el circuit de Catalunya, no? Sí. Però per córrer, en tot cas, es pot anar al circuit. Això mateix. Que, i per això no tenim el circuit de Cars, de moment. Exacte, el circuit de Cars, que és un... Això, la veritat, sabeu si això, com està, el fet de que és el circuit estem de Cars? Estem en crisi. L'economia ajuda amb els que no, amb els detractors de la instal·lació, diguéssim. Això està bé. Canviem de tema. Fa uns dies vam dedicar el Borregos, en part, a la possible reducció de dues línies d'ensenyament de preescolar a les escoles públiques de Cardeu, de P3, i ja tenim ja han sortit les xifres de preinscripció de gent de famílies que han demanat plaça pels seus fills per començar l'ensenyament obligatori, començar P3 a les escoles públiques, i són 224 alumnes. Si es manté la ràtio de 25 alumnes per aula, que en P3 hi ha qui diu que déu-n'hi-do, això vol dir que a Cardedeu sobrarien 24 alumnes, perquè les aules que es pensen deixar tindrien una capacitat de 25, de 200 alumnes en total. Com ho veieu? Creieu que el Departament d'Ensenyament d'Educació reaccionarà i farà marxa enrere? Fem-ho tècnic. Fem-ho tècnic. Hi ha dos escenaris a contemplar. El primer escenari és, realment, si la reducció es fa, com evidentment s'entén, per motius econòmics, i com sabem, hi ha nens i nenes que són dels municipis veïns, si en les escoles dels municipis veïns hi ha places lliures, doncs seria derivar aquests nens i nenes dels municipis veïns cap a les escoles dels seus municipis. Amb el greuge que això comporta i tot l'enrenou. Si realment l'argument fos aquest estrictament. L'altre seria augmentar la ràtio que permet la llei, cosa que és nefast, perquè seria arribar fins a 28 alumnes en escoles d'infantil, que això ningú no crec que estan mentalment sa, ho contempli, i clar, aquesta seria una de les possibilitats. Clar, i l'altra seria la que entendríem com potser més raonable, de dir, escolta'm, si només és bé d'una línia i no tenim aquests nois, aquests nens i nenes on posar-los, doncs donem aquesta línia a Cardedeu, però aleshores vindria la baralla,
de quina escola la donem, al Corbella o a les Aigües, que són els que se'ls ha fet la línia. No, seria aquesta. Però aquests són els dos escenaris que hi ha. Per altra banda, recordar que la decisió final és política. Sí. Ara que tenim la Mercè, recordant temps passats, quan només hi havia un institut aquí a Cardedeu i que d'alguna manera aixoplugava nois i noies de la comarca, recordo que cada any, quan arribava el moment de la preinscripció, els de la Roca aquest any no venen. Els de la Roca aquest any no venen. Molt bé, no venen. Fins que hi havia una trucada del regidor de la Roca al conseller d'Ensenyament, llavors ja acabàvem venint. Sempre era un acord d'última hora i acabava passant això. En aquell moment, la situació econòmica, hi va haver moments que era similar a la que tenim ara, però és una decisió política, realment. Sí, per tant, podem tenir opinió o desitjos, no? Sí. De dir, ens agradaria, evidentment, que no traguessin cap de les dues aules de P3, perquè estem pensant que Cardedeu, malgrat la crisi, té molts pisos buits, per tant, pot ser que vingui població d'altres municipis, evidentment, població, famílies amb infants, i això vol dir que hem de tenir una oferta educativa per acollir, no? I que també encara es tenen nens, encara que hi hagi crisi. No? Si us sembla... és molt curiós perquè el Dolors Graners han sobrat places, no? Dèiem, o sigui, tant les Aigües com Corbella han cobert places i queden nens i nenes fora, però el Dolors Graners no ha cobert, no? Han quedat 8 places lliures. Si us sembla, deixeu-me recordar, sí, pels espectadors que no ho tinguin present, com està la situació. O sigui, a Cardedeu tenim 5 escoles que ofereixen places de P3, a les Aigües la inscripció ha superat amb 11, o sigui, s'han sempre inscrit 36 nens. El Germans Corbella també s'han inscrit 36, per tant, a les dues, que són les que els hi perilla una línia, s'obren 11 inscripcions, diguéssim, hi ha un excedent d'11 inscripcions. A Can Manent s'han preinscrit 50 nens, que són exactament les places que hi havia disponibles, per tant no hi ha cap excedent. A Dolors Graners, com deia bé la Mercè, hi havia 50 places disponibles també i s'han preinscrit 42 alumnes, per tant sobrarien 8 places. I a l'Escola Mil·lenari, doncs que també hi ha disponibles 50 places, s'han preinscrit 60 famílies, per tant, hi hauria un excedent de 10. El total serien aquestes 24, sumant els que s'obren i els que no, i les places lliures, i restant les places lliures a Graners, quedarien 24 nens per col·locar, diguéssim. Però jo deia que una cosa són els desitjos, no? Que evidentment no volem ni una sobreocupació de les classes, perquè els alumnes de P3 que acaben d'arribar a l'escolarització infantil necessiten un procés d'adaptació, sense comptar que hi hagi nens amb necessitats educatives especials. Uh-huh. I que sobreocupar per sobre de 25 seria un error, igual que suprimir, evidentment, places de P3, perquè bueno, els números diuen que potser no es cobririen totes, però sí que hi ha prou infants per poder repartir. I després, clar, el tema és decidir qui, no? Si les Aigües o Corbella, això no sé amb quins criteris ho podrien decidir, no? Amb això hi ha una cosa que no entenc. O sigui, quan parlem de ràtio, i la ràtio és 25, això vol dir que en el moment en què s'arriben a 25 alumnes s'ha de desdoblar. És a dir, que poden haver aules que no tinguin 25 alumnes. O sigui, no marca l'obligatorietat d'arribar a 25 alumnes. Per tant, no és que s'obrin, sinó que potser poden tenir, no sé quina, 36. A l'escola Graners hi hauria, 42, hi hauria 21 alumnes, hi hauria 21 alumnes per aula, suposant que es distribuïssin igual, per igual, diguéssim. És que si volíssim... O sigui, si hi ha 42, són dues línies, 21 a cada aula, perquè a l'arribar a 25 s'ha de desdoblar, a l'arribar a 36 s'ha de desdoblar. Una altra cosa és que dintre del municipi hi hagi de més. Bueno, doncs potser sí que s'ha de suprimir una línia en algun... Això, però que no poden ser és que es suprimeixen totes les línies i llavors hi hagi un excedent i totes a 25. O sigui, no hi ha un mínim, o sigui, 25 és el màxim. Quan parlem de la ràtio sembla que és com si podem... 25 vol dir el número màxim. Hi ha número mínim? El número mínim... No, el mínim... El número mínim vindria donat per aquest augment de ràtio que poden autoritzar, que és 25 més el 10%. Per tant, serien 25 més 2,5,
28. Per tant, podrien arribar a 28. Però llavors, si la ràtio aquesta vol dir que quan es passa de 25, o si vols, arriba a 28, quan es passa de 28 s'ha d'obrir una línia nova, no? Pues no sé si és una decisió política o és una decisió que ja està a la llei. Passen de 25, línia nova. El que passa que l'oferta educativa que s'ha fet és per aquests grups. Es cobreixen aquests grups i després amb els altres s'ha d'estudiar què es fa. Llavors el criteri és un criteri polític, condicionat, evidentment, per la situació econòmica, i el departament pot decidir o donar una línia més a Cardedeu per aixoplugar, encara que sigui no respectant els desitjos de les famílies, perquè, clar, l'altre drama és aquest. La família que tenia el nen o la nena preinscrit en un centre i no té plaça, aleshores es veu obligat a anar a un altre centre on no volia anar. Un altre centre del municipi o fora del municipi? Del municipi. Tant pot ser del municipi, com... si el nen o la nena no és del municipi, fora de l'altre municipi. El que sí que és veritat és que el departament té l'obligació de donar plaça a tots els nens i les nenes preinscrits. El que no diu on. Per tant, tu pots haver tirat d'una escola, d'aquesta escola no hi ha plaça, doncs per tant has d'anar allà on correspongui. Però dintre del municipi on no estàs empadronat? Exacte. En principi sí, dintre del municipi. Però pot ser que tu hagis demanat un altre municipi en el que no estàs empadronat, perquè t'agrada la línia pedagògica. I sabem si aquí a Cardedeu hi ha molta gent, diguem, de a les escoles de Cardedeu que està empadronat en un municipi diferent? Aviam. Les trampes, els pares i les mares hi van al darrere. I els últims anys, en les preinscripcions, hi ha hagut denúncies. No, jo no parlava de trampes, parlava de no, cosa explícita. No, però vull dir que gent que s'empadrona a Cardedeu per tenir després un benefici a l'hora de preinscriure el fill o la filla. Això passa. Però després també passa que, en el seu moment, tu vas preinscriure el teu fill en una escola de Cardedeu perquè hi havia places, encara que eres d'un altre municipi, i això ho contempla la llei. Després, com que ja tens el teu fill o la teva filla dins d'una escola, pel fet de tenir el fill o la filla dins d'aquesta escola, amb els barems que hi ha per la preinscripció, tens més punts, per tant, una vegada ja tens un fill en una escola de Cardedeu, és més fàcil tenir-ne una altra, i així anar mantenint la situació. A mi em consta que l'alcaldessa, quan va veure la situació quina era i es va comentar la situació de tancament d'aquestes dues línies, la primera cosa que va fer és mirar quantes famílies que tenien els seus fills en les escoles de Cardedeu tenien un nen o una nena en condició d'entrar el curs vinent a P3. També per contemplar-lo com un... perquè, clar, normalment, ensenyament el que fa és treballar amb el padró, però amb el padró del municipi. No contempla, doncs, veïns de Llinars o de Sant Antoni, que per proximitat els és més favorable venir a Cardedeu, i aleshores es va fer això. Em consta. I és un dels arguments que suposo que deurien comentar amb el delegat territorial, per veure, aviam, si finalment cap on es decanta la balança. És també una mica una paradoxa, perquè de vegades també diem estem fent serveis a Cardedeu pels cardedeuencs i després resulta que aquests serveis que estem fent pels de Cardedeu se'n beneficien els dels municipis veïns. Però, clar, tot és un peix que es mossega la cua. Cardedeu què ha posat? Cardedeu ha posat el sol. Però la construcció aquí l'ha feta? L'ha feta el Departament d'Ensenyament. El Departament d'Ensenyament som tots. Per tant, són temes difícils i, per altra banda, també arguments que s'han fet servir moltes vegades. Molts pares i mares que porten els seus fills i les filles a Cardedeu, però que viuen fora de Cardedeu, també són clients, compradors dels comerços de Cardedeu. Per tant, és un tema molt delicat i que... El manteniment de les escoles el paga l'Ajuntament de Cardedeu amb els impostos dels cardedeuencs i les cardedeuenques. Llavors, el tema limítrof aquest de Llinars i Sant Antoni era com col·laboren aquests infants que viuen a Llinars i a Sant Antoni però que fan servir l'escola de Cardedeu. Això és el que alguna vegada políticament t'ha intentat reclamar. Però difícil, suposo. Molt difícil. Clar. Aquí, de fet, també...
amb aquesta situació de, diguem-ne, no diguem-ne, aquesta situació de crisi, s'està parlant de mancomunar molts serveis entre municipis, no? I de la desaparició fins i tot de municipis com a tals i que es comparteixin serveis, perquè en el nostre cas potser no és així, però hi ha llocs que s'han construït escoles o poliesportius per una població que no ho justificava perquè hi havia accés a diners de manera fàcil, no? Anem cap aquí, no? Sembla. Clar, que quan no hi ha dificultat de places no passa res. Vull dir, poden venir nens de Sant Antoni perquè geogràficament els hi queda molt més a prop fer servir, no? Fer ús dels serveis de Cardedeu que no, i de Llinars també, perquè és que és un carrer és de Llinars i el carrer següent és Cardedeu, no? En el cas de Sant Josep. Uh-huh. El problema és, i la dificultat és quan el departament diu no, s'han de retallar, és un tema polític i econòmic, s'ha de retallar i s'han de suprimir aules. Llavors, què passa? No? Què passa amb les famílies que ja estan i què passa amb les famílies noves? No? Una cosa és el criteri familiar o tècnic o educatiu de dir no, mantenim tots els P3 i fem classes a 18-19 perquè educativament és més profitós pels infants, que hi hagi menys número, però el departament és, vol dir tants mestres, tants pressupostos, tantes aules, uh-huh. I els números, jo crec que en aquest cas, malauradament, manen. Que també és dolent, perquè clar, una vegada has fet això de que les línies, els grups, pugen amb 17-18 alumnes, el curs següent, quan es fa la preinscripció, com que l'oferta de grups és per 25 places, si en té 18, el curs següent surt amb 7 vacants. I per tant, a tu, que t'hauria fet il·lusió que el teu fill anés a Cardedeu i que no hi va poder entrar, com que el curs següent hi ha 7 vacants, doncs aleshores aprofites, fas la preinscripció i aleshores entra. Uh-huh. Per tant, és molt complicat, molt complicat. Sí, però a mi el que em fa por és quan es diu és una decisió política. Bueno, és una decisió política, però hi ha números, com has dit tu, tècnicament, que són bastant bàsics, no? I el que em fa por és que la decisió política sigui del tipus que has dit tu abans, no? Que es decideix una cosa i després una trucada d'una persona que té influència fa canviar les coses. O sigui, en base a què es fan? O sigui, en base a quina política? A criteris, diguem, polítics de bé comú o a criteris polítics de força de pressió d'alguna persona determinada? Espero que sigui ara pensant en el bé comú i en la situació econòmica que patim. Espero que sigui aquest l'argument que es faci servir. I per altra banda, sí que és veritat, no? Que els números tampoc no ajuden massa aquesta idea de tancar, perquè estudiant el padró, el curs vinent, la població de nens i nenes que hauran de fer P3, ja no el curs 2013-2014, sinó els 2014-2015, sembla que ja tornarà a fer necessària aquestes línies que ara momentàniament es tancarien. Per tant, seria un estalvi molt minso, el de, durant un curs acadèmic, que dos professors, dos mestres, doncs, i la part corresponent als diners que l'ensenyament esmerça per la formació d'aquests nens i nenes, deixarien d'arribar i s'estalviarien. Potser seria això, però Jo recordo, fa anys, ja em vaig fer gran i ja recordo més històries que coses presents, però, a veure, els meus fills han estudiat molts anys a Caracoles i això és una falta de previsió absoluta que va haver-hi en el seu moment. I no sé si van ser criteris polítics perquè els números estaven clars. O sigui, que Cardedeu s'estava construint i s'estaven fent vivendes i la gent ho veia i demanava noves línies i les noves línies es donaven al final perquè hi havia moltíssima prescripció, però els edificis van trigar a construir-se moltíssim. O sigui, hi han passat anys, però molts anys. Un d'ells com a mínim 4 anys seguits en Caracoles, que ja dona temps per construir escola i construir. Això sí, després van venir tots els pavellons i totes les coses que es van fer a tots els pobles de Catalunya, però les escoles en el seu moment no es van fer. Mm-hmm. Parlàveu de dues coses, la Mercè parlava de pisos buits i l'Antoni parlava de crisi econòmica. Un tema que volia treure també, que els lliga tots dos, és el dels desnonaments. El de la intenció de desnonar a les persones que no paguen, que no compleixen el seu compromís de pagament d'una hipoteca.
I ho trec pel fet de que l'Ajuntament de Cardedeu ha posat en marxa, ha signat un conveni amb el Col·legi d'Advocats de Granollers, pel qual un advocat del col·legi atendrà les persones que necessitin assessorament en aquest tema els divendres de 10:15 a 11, prèvia presentació a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la documentació del seu cas que justifiqui el fet de que necessiten assessorament. Teniu gent a prop que estigui en aquesta situació, què us sembla això? O sigui, creieu que hi haurà prou amb una hora i mitja a la setmana per atendre la gent que tingui problemes com aquest, que tingui aquest problema? La pregunta és potser què més es fa, no?, a part de donar assessorament jurídic, perquè quan una persona ja arriba a aquest nivell està al final, no? Jo penso que és una bona iniciativa oferir assessorament jurídic i més veient com van ara les quotes, no?, de professionals de l'àmbit jurídic i que tot té un cost i és prou complicat no poder pagar l'hipoteca o el lloguer per a sobre haver de pagar un advocat perquè faci un assessorament. Jo interpreto que és només assessorament, que no et fa el seguiment, sinó que després has de demanar advocat d'ofici. Però jo el que em pregunto és quines polítiques més d'habitatge s'estan fent perquè un cop ja arribes al desnonament hi haurà pisos de lloguer just, hi haurà una atenció més específica. Hi ha altres ajuntaments, per exemple, que estan oferint atenció psicològica als desnonats. Perquè dius, no és només la qüestió econòmica, no només em quedo sense pis i no sé on anar, i per tant demanaré, suposo que els serveis socials, que em busquin un lloc, sinó què faig amb la meva vida, què faig amb les meves coses, no? Per tant, jo espero que això sigui una acció més, però que darrere, o al costat, o en paral·lel, vagin altres tipus d'accions que acompanyin. Què creieu que poden fer les administracions, que és del que estem parlant aquí? Què més podrien fer les administracions? Què us sembla que... Aviam, parlem com indignats. Sisplau. Clar, aquesta és la pregunta. És que hi ha coses que indignen. Indigna que la banca espanyola, per dir, que és el nostre cas més proper, estigui rebent la quantitat de diners que està rebent quan té unes bosses de vivenda molt importants i que aleshores, quan ell, com a banca, deixa de rebre uns diners que corresponen a una hipoteca, la solució sigui ràpidament anar cap a la via del desnonament. No seria potser millor, doncs, oferir aquesta bossa, que és molt important, de vivenda a uns preus socials, i a partir d'aquí, doncs, esmerçar diners en la creació d'ocupació, però clar que això ràpidament vagin a ofegar les famílies és molt fort. L'estat en l'ensenyament tractem amb moltes famílies i, evidentment, veus moltes famílies que ho estan passant molt malament, però molt malament. Clar, fins al punt, no s'ha donat aquí Cardedeu, però que, evidentment, pateixen dany psicològic i algunes persones han arribat al suïcidi. Això és lamentable. I després, per altra banda, arriba l'altra cantarella. Hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. Aviam, si hem viscut per sobre de les nostres possibilitats, a aquestes persones qui els ha lliurat la hipoteca? Ha estat una entitat bancària i aquesta entitat bancària deu haver analitzat a qui donava aquesta hipoteca. S'haurà fet valer uns documents, uns contractes de treball, d'acord que els contractes de treball, en el seu moment, si les empreses tanquen, doncs, però, per tant, és una cosa que és molt delicada. La Generalitat té l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i va tirar endavant un programa que es diu Ofideute, que en aquest programa Ofideute el que fa és assessorar i després canalitzar totes aquestes situacions i fer una sèrie de recomanacions. Les recomanacions, si vostè no pot pagar, ràpidament vagi a l'entitat bancària a veure si poden arribar a algun acord. Si arriben a algun acord i aquest acord és favorable, doncs perfecte. Si no, l'altra cosa és Ofideute, el que ofereix és servei de mediació. A la nostra comarca, qui centralitza l'oficina aquesta d'Ofideute és el Consell Comarcal. Però es va contractar una persona i aquesta persona que es va contractar està desbordada totalment de la quantitat de casos que hi van concórrer. Per altra banda, sabem que hi va haver, no sé si era una llei, un decret del Partit Popular,
que posava una sèrie de condicions per evitar els desnonaments, però que resulta que pràcticament no afecta a ningú, o afecta a molt poquíssimes famílies. Per tant, com a mesura important, no n'hi ha hagut cap. Hauria de ser que a partir de... s'intentés, doncs, veure aviam la banca com ha de reaccionar. Manel? No, a mi el que em sorprèn de tot això, o sigui, em semblen molt bé totes les iniciatives que pugui prendre l'administració perquè són necessàries. A mi el que em sorprèn és la miopia del sistema bancari, dels bancs. O sigui, jo suposo que es van quedar anclats amb la idea de qui no paga ho ha de passar fatal, com a exemple, perquè la resta de la gent sàpiga qui ha de pagar. Clar, quan això és un cas entre mil, doncs potser pot servir d'exemple i tal, però quan això és un cas que es va multiplicant i es va multiplicant, tothom surt perjudicat, però també surten perjudicats els bancs, perquè no cobren. O sigui, que posin... el que ha passat és el mateix banc qui fa la tassació de la vivenda. Bueno, al cap d'uns anys, i dona la hipoteca no pel 100% d'aquesta taxació, diguem, inflada, sinó pel 120% o pel 100%, tot això. I després la persona no pot pagar perquè s'ha quedat sense feina. No és que sigui la cosa, mira, és un jeta que no s'ha ficat en tot això i ens vol enganyar. No, és que materialment no vol pagar. No, doncs el millor és arribar a un acord. A veure, què és el que pot pagar? Perquè el pitjor per tothom, o sigui, per la persona, es desespera. Pot arribar al suïcidi i si no arriba al suïcidi és igual. O sigui, passa tan malament, és fatal, no? Però el mateix banc, o sigui, què treu? Si ja no pot cobrar la hipoteca que està cobrant, què treu en posar un 18% d'interessos de demora? Que diuen que han arribat a posar res, només multiplicar un deute que mai arribarà a cobrar. Per tant, també, diguem, després tot això són pèrdues pel banc. O sigui, això apunta com si fos això, i després tot això són pèrdues pel banc, que potser es cobreixen, diguem, per l'Estat o per no sé qui, per no sé qual. Però el banc surt perdent si no arriba a un acord amb la gent, i no hem volgut mai arribar a un acord. Perquè després fan el desnonament, la gent marxa fora amb un deute encara per pagar, que no pagaran perquè no ho poden pagar, desesperats, i aquest pis... que el posen al banc dolent aquest o ho revenen a la tercera part del seu valor, i no els hauria sortit més a compte vendre'l a la meitat del seu valor a la persona que estava aquí dintre? Doncs encara no ho han fet. O sigui, tu deies si havien tingut experiència. Jo he tingut una experiència d'acompanyar una persona a parlar amb el banc, a veure què podien fer. Tancat, absolutament tancat. O sigui, perquè al final va tenir la sort de poder vendre'l al pis. Però és que, perquè si no, està absolutament enganxada aquesta persona. No podia pagar. Llavors, per tapar, perquè després els bancs també fan les seves, per tapar perquè no figurés com un pagat, li feia un préstec personal, el no sé quants % d'interès i tal, i el deute anava creixent i creixent i creixent. I si no fan unes moratòries de 2 anys, que al cap de 2 anys continues igual. Jo a nivell professional sí que tinc contacte amb famílies que no estan, però estan pràcticament al punt del desnonament. I penso que aquí sí que l'administració local té un paper a jugar, no? Igual que fan, insisteixo, un servei d'assessorament jurídic, per exemple, una funció, com deia el Toni, que fa l'ofideute en altres qüestions econòmiques, el tema de la mediació. Quants habitatges buits hi ha a Cardedeu? De qui són aquests habitatges? Potser hi ha gent, famílies, que pel que sigui tenen 2 o 3 habitatges que no els estan ocupant, que no els poden llogar. Potser... hi ha gent que necessita un habitatge, doncs l'administració local es pot oferir, o a vegades creen l'oficina local d'habitatge, es poden crear oficines, suboficines, comissions, serveis, que el que fan és posar en contacte a gent que té propietats amb gent que ho necessita, i es fa un preu. Hi ha iniciatives com la masoveria urbana, que és, jo tinc una casa que no la faig servir, que se m'està caient perquè és una segona o una tercera residència, i després tinc gent que no té diners, però que té... possibilitats d'arreglar-ho. Llavors pactem que durant X temps invertiran i m'arreglaran la casa i em faran un manteniment. Jo tinc la casa igualment en propietat, però a sobre tinc algú que la necessita i a sobre me l'està arreglant i me l'està cuidant. És una iniciativa més. Però jo dic que l'administració què pot fer, no? Perquè tenim el cens, està el registre de la propietat, es pot mirar, no? A part d'intentar negociar els deutes, què més es pot fer? I la disposició dels propietaris també entenc que seria important, perquè aquí a Cardedeu hi ha hagut una oficina que intentava posar en contacte els propietaris de pisos de finques desocupades amb gent que les volia llogar, i l'ús que va haver-hi va ser de mínim a nul. Però estem en un altre moment. No sé. Potser sí. Els propietaris són molt reticents a
posar les seves vivendes a lloguer, que no ho entenc, perquè en tot cas no sé per què les tenen. Bueno, o tenen la sort de tenir-les, però quin ús en fan, no? I més en aquests moments potser hem de ser més cívics i més solidaris tots plegats. No regalar-ho, però sí amb unes condicions. Enteneu les accions que està promovent la plataforma d'afectats per la hipoteca, l'escratxe famós aquest de, diguem, que diuen que és un assetjament als polítics i als bancaris que estan creant aquesta situació? Ho enteneu? Home, ho entenc. Si em poso amb la seva pell, és que diria que fins i tot ho tenen com a merescut per fer el sort davant d'un clam que esdevé doncs, popular. Popular. El Partit Popular, hauria de respondre... Els he qualificat de nazis. Sí, però, clar, no sé, qui té les propietats, precisament, no són els que van a reclamar, sinó són els que voten majoritàriament el Partit Popular, amb excepcions. Més que entendre, potser hem de comprendre que és una mesura cap al final ja de les accions, no? De dir... es crea una plataforma, es fan accions legislatives, es fan reivindicacions, recollida de signatures, i la gent està arribant a un nivell que, a un nivell de ràbia que ja, vull dir, si la gent està saltant pel balcó... Jo crec que hauríem de mirar una mica lluny. Cuidado. Dic que no, Sí, perquè abans deia allò dels bancs, volia fer una matisació a allò que he dit abans, no? O sigui, els bancs han fet això, però han fet això per la direcció dels bancs. O sigui, que hi ha molt... Diguem, no, jo crec que una altra cosa són els empleats, els que estan treballant a les oficines i tal, que hi ha gent fantàstica i tot el que sigui. El que passa és que tenen les seves directrius i, bueno, suposo que els seus interessos també. A qui fas l'assetjament? És que això, jo crec que hi ha gent molt culpable i molt mereixedora de moltes coses, però cuidado amb qui es fa. A qui ho fas? A la gent de la teva oficina bancària que t'ha fet la hipoteca aquesta i que no la vol renegociar? Cuidado, que també tenen a Mataró, diuen que estan molt preocupats perquè ho estan passant molt malament. A qui fas això? Als representants polítics? I quanta gent va allà? 100 persones, potser? I per què ho fas? Per un tema en el que no estàs d'acord i amb això li has de fer canviar la seva forma de votar o no sé què? Llavors, cuidado que això pot afectar el funcionament de la democràcia, perquè si ho fem per això, per què no ho fem per una altra cosa que em sembla molt justa i molt normal? Però llavors què? 100 persones poden pressionar a una persona bueno, que ha sortit en unes eleccions més o menys democràtiques? O sigui, jo crec que el tema de l'escratxe hem de mirar amb molt de cuidado, perquè realment... pot arribar, diguem, a ser un sistema absolutament antidemocràtic. El que passa és que l'escratxe, no sé si per dates vaig equivocat o no, però em sembla que no, recullen firmes per a l'iniciativa legislativa popular, per a la dació en pagament. Molt bé. Comences a sentir les manifestacions que fan els polítics i les propostes que estan fent, i clar, jo entenc que reaccioni d'aquesta manera perquè després d'haver rebut a les indicacions de la Unió Europea, acaben dient, no, si tenim una llei hipotecària que és de les millors d'Europa, com s'entén? Si t'acaben de dir que no es fa bé i, a més, acabes d'aprovar aquesta iniciativa legislativa popular, posa't una mica la pell i comença a treballar i digues què és el que faràs. Però, clar, totes les coses que van dient són en contra del que, d'alguna manera, s'ha estat demanant. Posat en la pell de la persona que està patint, després... Tots els moviments passa el mateix, que s'hi afegeix els que van a distorsionar les accions aquestes, que després doncs, poden agafar unes dimensions no volgudes. Però clar, per posar-te davant de la casa del senyor i que et senti quan entra un dia, doncs, que li dius, escolta'm això, si només ha de ser fins aquí, evidentment. El govern, evidentment, està legitimitat pels vots que ha tingut, farà les seves propostes, s'aprovaran en el Congrés o les aprovarà per decret llei, llavors ja veurem què passarà, però com a mínim, si has dit que serà receptiu, ho has aprovat en el Parlament, no continuïs atiant aquest col·lectiu de gent malcontenta, perquè, per l'altra banda, també diu la gent, o sense això, als anys 20, als anys 30, aquest ja l'hauríem pelat. Home, no es tracta d'això, però... Entre una cosa i l'altra, doncs posar de manifest que la cosa
si hem acordat d'una cosa, doncs tirem endavant i comencem a donar mostres que estem treballant per aquesta gent que ho està passant malament. Sí, però, a veure, em semblaria bé, potser, si es fes a l'entrada, diguem, a la seva feina, o sigui, al Congrés, o al seu ministeri, o al seu no sé què. Tu imagina't, jo passo això a la política local, per exemple, tu que has estat representant aquí, tu t'imagines que una persona que estigués en contra d'algo que tu haguessis decidit anés a casa teva a dir-te cada nit que no li agrades? Però ho han fet. Quan no recollien les fulles a la tardor, hi va haver un veí molt ben intencionat que va venir a la porta de casa meva i ho va omplir de fulles. I no ho va fer una vegada, sinó ho va fer diverses vegades. I et sembla bé? Home, no em sembla bé la seva manera de reivindicar-ho. El que em sembla malament és que els altres donen la cara a aquest veí, no? I el que diem, quan van a la seva feina, si els hi deixessin fer a les portes de l'entrada del Parlament, però no, no, es blinden, a 200 o 400 metres posen una tanca, un cordó policial, i aleshores està clar. És més fàcil, clar. La gent va buscar les debilitats del sistema. On viu aquest senyor? Aquest senyor porta una escorta, portarà una escorta, però en portarà un. Doncs cap allà. No sé, jo, la veritat, penso que costa molt ser representant polític local. Ara estic parlant de la política local, costa molt. Però si això es portés a nivell local, és que jo crec que no hi havia regidors. Perquè al final dius, bueno, pues jo per això no. Pues que hi ha hagut, no? Hi ha hagut actuacions d'aquestes, anar a inaugurar una plaça, un acte, no sé què, i venia un grup de malcontents i posar-te les pancartes. I això es fa, i s'ha fet aquí a Cardedeu. S'ha fet més del que sembla. Sí, ja sé que s'ha fet més, ja ho sé, però precisament a mi em sembla això un... No sé, o sigui, però tu deies un acte polític. Dintre de tot això, diguem, entra dintre de que tu estàs a la teva feina tal, i et venen a protestar, diguem, entra... O sigui, però que vagin a casa teva, jo això ho trobo que no... És complicat, és complicat. Trobo que és un límit, que és un límit, i que més o menys, diguem, la... Bueno, és igual. Més que res, vull dir, molt interessant això que esteu dient, i tan interessant com que ens hem deixat per un altre dia el quart tema que teníem pensat, ja en parlarem un altre, borregos. Avui hem arribat ja al final del temps que teníem disponible. Jo agraeixo als tertulians la seva participació i als espectadors la seva atenció. I també us recordo que podeu tornar a veure aquesta tertúlia al canal de YouTube de la tele. Ara us deixem amb l'emissió de dos reportatges. El primer ens mostra la musicòloga Damaris Gilabert en una de les seves classes de música amb nadons. I el segon és un Batalletes de Cardedeu especial Mones de Pasqua, que inclou una entrevista de l'any 82 del segle passat amb el pastisser local Andreu Forns. Moltes gràcies i bona nit.